L'ase que es va veure la lluna. Conte popular occità, adaptació de Renada Mathieu. Il·lustracions de Francesc Salvà. En Perot havia tingut un dia molt cansat al mercat de la vila. I ara, tot xinoxano, se'n tornava cap a casa amb el seu ase al darrere. Quan ja era fosc, en Perot va arribar al poble. «Uf, ja hi som!», va dir content. Però l'ase el va estirar cap a la bassa perquè tenia set. I en Perot no va tenir més remei que seguir-lo. Cantaven els grills i la lluna es reflectia a la bassa com en un mirall. Però vet aquí que un núvol la va tapar i mireu com són les coses, el reflex de la lluna es va apagar just en el moment en què l'ase bevia. «Òndia! En Pelut s'ha begut la lluna!», va exclamar en Perot, tot admirat. I va arrencar a córrer cap al poble, cridant als quatre vents. «El Pelut s'ha begut la lluna! El Pelut s'ha begut la lluna!» Tothom, en sentir-lo, va sortir disparat cap a la bassa per veure la meravella. I ben cert, la lluna no hi era. Llavors van inspeccionar l'ase pam a pam, per veure on se l'havia ficada. L'un li va tocar la panxa, l'altre li va mirar sota les potes, un altre dintre les orelles. Semblava una visita del metge, però no van trobar res de res. «Obrim-li la panxa!», va dir algú. «No, tirem-li un ham per la gola!», va dir un altre. Per sort, la lluna va tornar a sortir tota trapella sobre la bassa. «Mireu, si és aquí!», va dir en Perot. Llavors van engrescar-se i la van voler pescar. Ho van provar amb tot de coses, amb un filat de caçar ocells, amb canyes de pescar, amb un rasclet, amb una pala de forner per remenar al fons. I en Perot vinc a intentar fer veure la lluna al Pelut una altra vegada. Però ja sabeu com són de tossuts els ases quan no volen fer una cosa. I pesca que pescaràs es van passar tota la nit mirant d'agafar la lluna, però no hi va haver manera. Fins que a punta de dia tothom se'n va tornar cap a casa, amb la cua entre les cames. I quina son que tenien! Llavors la lluna va picar l'ullet. «Adéu-siau, capsigranys!», va dir. I va deixar que el sol, que es cargolava de riure, ocupés el seu lloc a la bassa.